es feia molt estrany veure tants paraigües de la mà mullada. El dia amenaçava amb repetir la pluja d'ahir, però finalment ha permès que la gent acabés xopa, però per causes alienes a la meteorologia. El mamut s'ha convertit en tot un símbol a Viladecans i la mà mullada en una de les cites ineludibles de festa major. Centenars de persones han seguit la comitiva que, com els darrers anys, entoma el carrer Jaume Abril sota una pluja artificial intensa. Sí, venim preparats per tot, bàsicament per mullar-nos i també doncs, perquè tothom tingui tot el que fa falta de... per veure, per lluir els colors del mamut. Volem que la festa sigui completa. És molt divertida, llàstima que avui el temps no acompanya gaire, encara que ens està plovent des de dalt i això també ajuda a mullar-nos. Que aquí ara m'amullar has de venir a mullar-te de veritat. La tromba d'aigua ha aparegut finalment i ha obligat a cancel·lar la trobada de cases regionals del parc del Torrent Ballester. Més sort han tingut a la trobada de corals, que han aconseguit aixopluc a l'església de Sant Joan. És llàstima de fer-ho, i gràcies que el rector ens ha obert la iglesia. Aquí se sent molt millor. Tot i els contratemps, un nombrós públic esperava amb moltes ganes la cantada. Molt bon espectacle. N'hem vist tant aquí a Sant Joan com a l'Àtrium molts cops i penso que estarà força bé. Enguany han estat 4 les corals que han participat aquesta grup.